Són el grup de dones esportistes que el Club Hoquei Bigues i Riells ha convidat aquest dissabte per parlar de dones i esport. El club és pioner pel que fa a la igualtat. Sense anar més lluny, compta amb una dona que ocupa la presidència. Una situació poc habitual en un àmbit, l'esportiu, en el qual encara hi ha molta feina per fer per aconseguir les mateixes condicions econòmiques i de visibilitat que l'esport masculí. Està clar que, sobretot pel que fa... Potser participants estan bastant igualats, cada vegada s'acosta més el nombre de dones que practiquen esports, però a nivell de càrrec directiu, des de llavors no, a nivell de gestió tampoc, i sobretot a nivell de visibilitat. Tot just ara es comença amb el futbol femení, imagina't, el hockey, és a dir, ni t'ho explico, vamos. La xerrada al Teatre Auditori Polivalent ha inclòs també la projecció d'un documental sobre les dones al món de l'esport, organitzat pel Cineclub del municipi. L'acte forma part de les activitats que Bigues i Riells del FAI organitza durant tot el mes de març, dedicat a la dona, amb la col·laboració de diverses entitats del poble. Entitats del municipi que nosaltres li demanem, però que a proposta seva per poder participar justament en aquesta reivindicació que és el 8 de març, plantegen els seus actes per poder-los desenvolupar també, i nosaltres volem donar cabuda a tothom perquè entenem que aquesta transversalitat dins del municipi i aquesta participació de tots realment és que el missatge del 8 de març ha calat i ho han entès totes aquestes entitats. La propera activitat serà dimecres amb una xerrada organitzada per dones científiques del municipi. Serà a les 8 del vespre al Teatre Auditori Polivalent.